Ciutadans tanca la campanya electoral amb l'anunci d'una proposta final en matèria econòmica, la reducció de la pressió fiscal amb la baixada d'un 5% de l'IBI. Joan Garcia també ha compartit altres promeses si aconsegueix governar l'Ajuntament de la ciutat. Tenim el pressentiment que quan passi les eleccions el govern que surti, si no és el govern, és el mateix que tenim ara, doncs posarà la pressió fiscal als sabadellencs. Si nosaltres volíem deixar a la taula que es pot baixar la pressió fiscal i que ho podem fer canviant altres coses. Pel Partit Taronja, la reducció dels impostos serà una prioritat, amb l'efectuació d'altres moviments com la bonificació de l'IBI als propietaris que lloguin habitatges o locals a nous autònoms o la bonificació de l'impost d'activitats econòmiques a les noves empreses que s'instal·lin a Sabadell durant els primers 3 anys.